Bueno, l'Usman ha sigut molt generós i primer per confiar en mi, per deixar-me portar la pel·lícula a la pantalla, no? La seva història a la pantalla. Després és un molt valent, perquè quan li vam proposar de que s'interpretés ell mateix, bueno, ell il·lusió no li feia, però ell deia, si és el millor per la peli, ho faig. I per nosaltres bueno, era una aposta, no sabíem si sortiria bé, hi havia un risc evidentment, però creiem que realment podia funcionar, que podíem aconseguir que la pel·li fos diferent i que connectés d'una altra manera amb l'espectador, una espècie de testimoni directe, no? I confiàvem que al final l'Usman és una persona que està acostumada a parlar en públic, que té carisma, que té magnetisme, i bueno, doncs tot això va fer que ens decidíssim i ell bueno, s'ha involucrat i sí, ha sigut molt valent. També és veritat que la Emma, per exemple, l'ha ajudat molt. El fet de tenir una actriu tan bona com la Emma Vilassau doncs, li ha posat les coses una mica més fàcils, no?